Més coses, un grup de 15 gossos de caça han matat a Mossos una burra en un mas d'Atzeneta del Maestrat, a l'Alcalatén. La propietària de l'animal ha denunciat els fets davant la Guàrdia Civil. La Federació de Caçadors de Castelló es defèn, assegurant que la somera morta no estava en una zona correctament tancada. 15 gossos que participen en una batuda de porcs senglars abandonen el perímetre de caça i accedeixen a esta finca. Se veuen encara les petjades de que va saltar el porc senglar. Allí les 3 burres de Ruth fugen atemorides. Del perill de mort, no? Pues van tirar el pastor elèctric. Recorren pista avall. Allí este veí es troba una escena terrible. 50 o 60 metres, segur, mossegant-li, tratant de frenar-la. Va passar diumenge, l'atac ha deixat les altres 2 someres malferides. Els masoves diuen que no és el primer incident amb aquest tipus de gossos que també han atacat cavalls. Si ataquen a la burra i la van desfer d'esta manera, podria haver sigut jo, podria haver sigut el meu home, el veí. Ruth ha denunciat els fets a la Guàrdia Civil, demana solucions a l'administració. Una mica de regulació i tractar de canviar aquesta situació que és una brutalitat. La Federació de Caçadors de Castelló diu que es tracta d'un accident i que el pastor elèctric no estava connectat.